Hola nens i nenes, ara us ensenyaré a enviar diferents tipus de tasques. Per començar, entrarem al nostre Google Classroom i anirem a les tasques. Per començar us ensenyaré a entregar una tasca que no requereix que adjuntem cap arxiu, és a dir, que la tasca que ens han proposat simplement és fer alguna cosa a través d'un enllaç. Per exemple, aquí és un Kahoot. Simplement hem de mostrar la tasca i haurem de donar-li a l'enllaç. Aquí ens portarà perquè fem el Kahoot i quan ja el tinguem fet, simplement haurem de tornar a la tasca del Kahoot i marcar-la com a feta, perquè el mestre rebi que vosaltres ja heu fet el Kahoot i rebrà com un avís conforme aquesta tasca ja està feta. Un altre tipus de tasca. Imagineu-vos que rebeu una tasca d'aquesta manera. Veieu què has fet el cap de setmana i veieu que aquí us surt un document, d'acord? Quan trobeu aquest tipus de tasques, el que heu de fer és entrar a llegir la tasca, en el cas que hi hagi la descripció, i cliqueu en aquest enllaç. Aquest enllaç us portarà a un document que vosaltres haureu de fer. En aquest cas us fica què has fet el cap de setmana? Doncs aquí us deixa editar i el que heu de fer és escriure el que heu fet el cap de setmana. Ens imaginem que hem omplert tota la redacció i quan ja heu acabat de fer aquesta tasca, el que heu de fer és, fixeu-vos aquí a dalt a la dreta, que hi ha un botó que diu lliure. Sí? No hem de descarregar aquest document a l'ordinador. Simplement li donem a lliure i automàticament s'entregarà la tasca a Google Classroom. Us dirà si confirmeu que la voleu entregar i com podeu veure, aquí a la dreta us sortirà que ja està entregada. D'acord? Això sempre que trobeu que l'arxiu que us ha compartit el mestre o la mestra estigui aquí enllaçat. D'acord? I per últim, com faig, per exemple, per entregar una tasca que és una fotografia? Primer de tot haureu de tenir la fotografia en l'ordinador. Si no podeu tenir-la o no sabeu fer-ho, mireu el vídeo de com transferir una foto o un vídeo del mòbil al vostre ordinador a través del correu electrònic. Després d'haver passat la foto o el vídeo al vostre ordinador, el que fareu és entrar a la tasca, anirem aquí que s'ha d'enviar un vídeo, per exemple, d'educació física, afegir o crear, me'n vaig als fitxers que tinc al meu ordinador, selecciono i busco el vídeo. Imaginem-nos que aquest és el vídeo que he de pujar. Li dono a obrir i el botó penja. Automàticament es penjarà el vídeo o la foto, dona igual si és una foto o un vídeo, el que vosaltres vulgueu. Fins i tot podríeu penjar dos fitxers. Ara farem la prova. Ara s'està pujant el vídeo. Però imagineu-vos que també heu de pujar una fotografia, doncs li torno a donar a afegir fitxer, vaig al meu ordinador, trio la fotografia, per exemple aquesta, li dono a obrir, la pengem i ja tindríem penjat un vídeo i una fotografia. Un cop ja he penjat allò que m'han demanat, li dono a entregar la tasca. I ja tenim la tasca enviada.